Tot el món és aquí, reflectit al metall d'aquest saxo. Ulls mòbils, automòbils, llavis grotescos i somriures frescos. Ventres deformes, cossos sense formes. La ciutat entra i surt, amb les notes i el vent. Quanta gent que balla pels carrers i no treballa. Bandes, gegants, cavalls, banderes de paper. Hi ha una orquestra de jazz, flors, pólvora i castells, i una santa amb un braç, i un sant que obre la porta amb una clau de pas, i un músic que va i ve tot sol per un carrer, on els vidres fan blaus i els gats de mitjanit el miren amb ulls suaus.